Del llibre Llavis de terra, el poema Lisboa. Escales de llum, un marquiet de teulades, de vides arraulides en el somni que esclaten del desig i veuen de la llum i s'esllengueixen. Els nostres peus ens menen antics carrers estrets, a façanes de rajoles i finestres amb rostres que es distreuen deixant que es perdi llur mirada entre gent que passeja. A l'ample silenci del riu se reseren de nit les veus, els colors. Retornem a veus ja conegudes, restablim amb els gestos i alguns mots afectes que hem desat en la memòria per fer-ne la matèria de nous dies, onades de pedres i de pells, que es fonen en calmades perquè creixin les hores.